del vicepresident del Govern de Catalunya, Oriol Junqueras, i dels membres del Govern, Jordi Turull, Raül Romeva, Josep Rull, Dolors Bassa, Meritxell Borràs, Joaquim Forn, Carles Mundó, i dels presidents d'Òmnium i l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. A l'ordre de presó preventiva. Us volem a casa! Visca la República Catalana! Visca!